Actualment, una norantena d'estacions hidromètriques i meteorològiques a totes les illes conformen l'INUNSAP, el sistema d'alerta primerenca per gestionar el risc d'inundació. Un dels elements que la conformen és la sonda que mesura el cabal d'aigua. La informació arriba aquí, a l'oficina de RiskVal. Allò que han desplegat en aquest visor, bàsicament amb dos gràfics, un gràfic d'acumulació de precipitació. Després, en aquest altre gràfic, tenim l'acumulació de lo que és làmina d'aigua. L'evolució de la làmina d'aigua, en aquest cas cada 5 minuts, estan reportant el nivell de làmina d'aigua. Aquestes línies serien els nivells d'alerta. S'han instal·lat a punts estratègics, els que el pla hidrològic preveu com àrees amb risc potencial significatiu d'inundació. Una de les tasques a fer a cada estació és prendre mesures del llit del torrent per obtenir-ne el perfil i determinar-ne els nivells de risc. Medies les altures del torrent. D'aquesta manera, quan hi ha una crescuda, nosaltres sabem fins on arriba aquesta aigua i poder delimitar el sistema d'alertes. O sigui, tenim l'avís en temps real cada 5 minuts, que estem treballant per tenir-lo cada minut, sobretot en períodes de crescuda, per així poder avisar immediatament que no, la gent no recolli el cotxe. A més del nivell de l'aigua, hi ha altres variables a tenir en compte, com l'estat del sol. I si ja ha plogut abans, el sol crearà aquesta escorrentia més ràpidament. Les dades ara arriben en temps real, però està previst fer prediccions amb més marge d'antelació. Amb un breu termini de temps, un any i mig, ja serem capaços d'observar i interaccionar aquestes dades que ens està reportant a cada estació i veure si amb un metre d'aigua en una estació determinada, aigües avall poden tenir problemes d'inundació, fins i tot a nivell de parcel·la urbana. Tindran l'oportunitat de generar aquests avisos de predicció, igual que se generen avisos de meteorològics. La majoria de les estacions que considera el projecte estan instal·lades, però està previst ampliar la xarxa per fer-la extensiva i que resulti útil per altres fenòmens meteorològics adversos.